Benvinguts al musical. Demanem silenci, que apaguin els seus mòbils i esperem que disfrutin de l'espectacle. Comença La Família Addams. Fascinant i penetrant olor del cementiri. Un cop l'any, els Addams ens reunim per honrar el gran cicle de la vida. I la mort, acosteu-vos membres del nostre clan. Vius, morts o indecisos. Vine amb mi, deliciosa esposa meva. Oh, esposa de pell pàl·lida, ulls lívids i un vestit tan portera. Explica, digues què se sent al pertany a l'estrip dels Addams. Tenebra, angoixa. Oh, m'encanta quan et poses tan sexy. Thank you.
convoquem els nostres avantpassats estimats. Per què? Per què fem això? Perquè vius o morts, la família és la família. Sí, i com ho fem això? Ballant damunt les seves tombes. Correcte, ballem. És l'hora de despertar els morts. Molt bé, abans passes meus. Una festa molt agradable. Adeu, adeu, fins l'any vinent. Adeu, adeu. Una festa molt agradable. Ui, ui, teniu un problema. Ell es diu Tomàs, Tomàs, Tomàs. Ja estic enamorada. Ui, sí, tenim un problema. La Wendy, la petita dels Adams, està enamorada. La Wendy ha trobat l'amor. Oh, Wendy, només vull estar al teu costat, tancat a una caseta blanca, amb un gat negre i un arbre ple de pomes al costat. M'agrada això d'estar tancada. Oh, sí, qui és aquesta Tomàs? És digna d'ella. Realment s'estimen? Però això qui pensa? Hi ha alguna cosa més important que l'amor? La cosa es posa interessant. Ara és l'hora, hem de parlar d'amor. Ara és l'hora, hem de parlar d'amor. D'emocions, il·lusions, passió i esgrima en el cor.
Vinga, tots parlem d'un fet curiós que embulleix per agradar a tothom. Parlem i tornem a parlar d'amor. Viva! Però aquí hi havia una cosa tan repugnant, impensable. Hi ha una nota. Què hi diu? Diu, afectuosíssimament, des d'avui eternament, aquestes flors representen una amistat permanent, accepto gustosíssimament sopar amb vosaltres i bla, bla, bla. Gustosíssimament? Però qui parla així? És el tal Tomàs, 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 del que la nena parla tot el dia. I sempre ho diu tres vegades? Però per què vol venir a sopar? La Wendy l'ha convidat a venir, ja saps. Són joves, van enamorar, petonejar, etc. Però la meva petita és només una nena. I ja parla amb estranys? És tan rar. Ha crescut, Gómez. Ah, sí? Recordo quan va dir la seva primera paraula. Verí. Cuina-la aquesta vegada. Oh, sí, Jack, no oblidis cuinar-la aquesta vegada. Tenim convidats a tenir torn. Ah, papa, t'has de dir una cosa molt important, un secret. Oh, vaja, això és una llei de compromís? Oh. En Tomàs m'estima i es vol casar amb mi. Oh, vaja, i tu? Tu et vols casar amb ell? Crec que sí. Com que creus que sí? Vull dir que jo no conec els seus pares ni ells a vosaltres i vos t'assegura que les dues famílies es portaran bé. Ell ha de saber on es fica. I què vols dir amb on es fica? Vull dir que... nosaltres som com som nosaltres i ell, bé, ells escolten a Julio Iglesias. Què? Julio Iglesias? Això és important, ho ha de saber la teva mare. No, la mare no, em farà una pila de preguntes, m'ho farà dir tot. Però la teva mare ha de saber que et vols casar amb algú que escolta a Julio Iglesias. Per favor, pare, m'estimes, m'estimes, papa. Bé, val, prometo no dir res. Oh... la nena se la cuina, somrient per aquell noi. Bé, un amor adolescent. Ella és una noia guapa, com vas ser tu. Oh! Sí, té dret a casar-se, com vas fer tu. A veure, no siguis ridícul. Jo sóc massa jove per tenir una filla casada. Ah, sí? Com ho saps? Oh, perquè sóc la seva mare. Oh, hem de tenir una xerradeta amb la nena.
meva preparada de sopar. Bé, primer posarem les begudes, diem hola, benvinguts, encantats de conèixer-vos. I es fem passar dins la casa. A les 9 es prepara el sopar i a les 9 i mitja sopem tots. Nena, el teu pare té quelcom a dir-te. Bé, nena, la teva mare i jo hem pensat que ho hauríem de reconsiderar, això de suspendre el sopar. Pensem que és una mica precipitat. Què? No, no és precipitat. Ho vas prometre i no m'agrada incomplir les meves promeses. Però, nena... Papa, m'estimes? Sóc la teva filla gran i si no fas això per mi, llavors no sé què en pensar. Bé, val, doncs una trobada curteta, el t'espedim ràpid i ja està, eh? Molt bé, molt bé. Farem això del sopar. Primer prendrem alguna cosa, després soparem i després el joc! Sí, el joc! No, el joc no! Sí, nena, és la tradició familiar. Però és el meu sopar. Però és la meva casa, farem el joc, sopar i joc. Val, val, però com a mínim podem actuar com a gent normal. Defineix normal. Vull dir que no actuem com som nosaltres. Oh, perdó, perdó, però què té de dolent ser nosaltres? Vull dir que nosaltres som com som nosaltres i ells... Escolten a Julio Iglesias. Oh. Ah! Normal. Què és ser normal? Segons el diccionari, la paraula normal vol dir que està d'acord amb una norma establerta, que no se'n desvia. 2, que no se separa del seu estat natural, del seu curs. Que és conformat per un tipus més freqüent. 4, cadascun dels traços que representen les línies del màxim pendent i reprodueixen les formes d'un relleu segons un acord convencional. 5, línia perpendicular a la tangent d'una corba o al pla tangent d'una superfície en el seu punt de contacte i bla, bla, bla. No pot ser per aquí. A veure, deixa'm el mapa. Ai, estimat, no veig cap casa per aquí. No, esclar, som al mig del parc. Espereu, ja som. Ai, el parc. Aquí? Aquí se'n la vaig veure per primera vegada. Vaig aixecar la mirada i vaig veure un ocell amb una fletxa clavada. I allà estava ella, la meva Wendy, amb el seu arc. Amb el seu què? El seu arc, papa. Aquesta noia va fer molt amb un arc en les mans? Però que no passa res, que té llicència. Ah, bé, si té llicència, així la cosa canvia, oi? Mira, això és el que farem. Tornem a casa i en parlem tots tres de tot això. Ai, no t'enfadis amb ell, estimat. Recorda que a l'estiu i a l'hivern hem de cuidar del nostre nen. Vale, mira, mira què ha passat. La teva mare torna a parlar amb Rima. Una altra vegada. Tornem a casa. No, no, no. Ara tracta de comprendre'm a mi, per favor. Tracta de ser gent normal. No m'avergonyim ni em jutgeu. Va, sigueu gent normal, per favor. D'acord. Normal? Què és ser normal? Que està d'acord amb una norma establerta, que no se'n desvia. 2, que no se separa del seu estat natural, del seu curs. 3, que es conforma al tipus 3 freqüent. 4, cadascun dels traços que representen les línies del màxim pendent i reprodueixen les formes d'un relleu segons un acord convencional. 5, línia perpendicular a la tangent d'una corba o al pla tangent d'una superfície en el seu punt de contacte. I bla, bla, bla. A veure, Tomàs, estàs segur que aquesta és la casa de la Wendy? Sí, 100% segur. A veure, toca el timbre. Thank you.
està brut, sí, això, fastigós. Sí, hola, vaja, disculpi, però hem tingut un petit problema per arribar. No hi havia llums, sembla que tot algú ha trencat totes les llums al carrer. Bé, està buida la casa. Sí, bé, és que així és com es viu ara. S'ho gasten tot en el lloguer i no es queden diners pels mobles. Bé, un plaer. Vaja, 20.000 metres quadrats de construcció al centre de la ciutat. Com ho van aconseguir? No ho sé, amor meu, però aquell home em sembla molt mort, mort, mortíssim. Alicia, hem aterrat a una casa de bojos. Mira què és aquest lloc. Brutícia i ronya per tot arreu. Sembla que ningú és capaç de netejar ni una miqueta, ni l'home que ens atès. Deu ser que està molt ocupat treballant. Relaxa't, papa. Són aquell tipus de persona que li posen sal a la vida. Unes persones que, a part, són multimilionaris. Deuen estar molt ocupats. Ah, sí. I d'on han aconseguit els diners? Doncs no ho sé. El 31 de juliol del 1614, el galió Bec de Gall, acostant-se a la costa Fondeja, amb el seu capità, Josep Adams, i trobant-se atrapat en aquesta terra, van decidir quedar-s'hi, transmetent la seva herència de pares a fills. Senyor Mauri, pare d'en Tomàs, suposo. Sí, senyor, sí. I vostè deu ser l'Alícia, la seva encantadora mare. Sí, Alícia, encantada. Oh, i tu deus ser el jove Tomàs, Tomàs, Tomàs. Sí. Pam, para, pam, parla el seu anfitrió, Gómez. Pam, para, pam, benvinguts a aquesta casa, senyors, senyores, papà i mamà, etcètera, etcètera. Pam, para, pam, i ara deixin que els presenti la reina, el meu amor, la mare dels meus fills, l'amor de la meva vida, Morty! Senyor Mauri. I tu deus ser la senyora Alicia? Sí, Alicia. I tu deus ser el jove Tomàs, Tomàs, Tomàs. Però que bonic que ets! Deus tenir totes les noies encantades al teu voltant, oi? Gràcies, mare. Però què fas amb això? Una vestimenta groga? Esta és la nova vestimenta, mare. No, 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 no. Nosaltres no utilitzem colors brillants. Els colors brillants són per persones sense imaginació, sense vida social. Però mare, he portat el mateix vestit durant 18 anys. Però és clar que algunes persones ho poden fer. Ah, és el groc. El groc és el meu color preferit. Jo diria que el groc és brillant. El groc és amor. El groc és el color que ens omple de passió. Encantador sentiment pel color groc. Mireu, aquest és el nen, el germà de la Wendy. I aquesta és la iaia, l'ànima de la família. Agafa, tira la pilota, la té Messi, la té Messi, se la va a Ronaldo, se la tira, i gol! Bé, aquest és el Farum, el meu germà. Bé, o el que queda d'ell. Encantat de conèixer. Bé, bé, suficient. Saludin i marxin. Bé, i el lavabo, per favor? Vine, acompanya'm. Bé, mentre les dones estan coneixent, anem al baix al meu soterrani. Vull ensenyar-li sos quants instruments de persuasió que tinc. Acompanyi'm, per favor. Vas dir als teus pares que ens volíem casar? Ho he hagut de fer, però no és cap problema. Bé, gairebé cap problema. Però havíem quedat que tu i jo els hi diríem junts.
però tu no coneixes la meva mare. És capaç de dominar-ho tot. I pot semblar antiquat, però necessito que em doni la seva conformitat. Sí, tens raó. És molt antiquat voler la seva conformitat. Ho has d'aprendre a ser impulsiu, mira així. T'estimo. Si és que... és que quan siguem al sopar... Què? T'estimo. Sí, però és que... és que... t'estimo. Au, això m'ha agradat. Au, vinga, anem al cementiri a dir-nos uns quants t'estimo. Mira, aquest és el dia del nostre casament. Ah, sí, qui és aquest que mira per damunt? És la Maria dos caps. Com? Té dos caps? Bé, ja saps el que diuen. Ah, sí, vaja. I aquest home, qui és aquest home? És el tiet Aureli. Ja s'ho farà dues vegades. Dues vegades? No comprenc. Bé, és que ella era una dona atrapada al cos d'un home. Llavors no es va sentir bé. I es va operar. Però no es va sentir bé del tot. I es va tornar a operar. Però... final, que és una dona atrapada al cos d'un home. Ah, bé, sí. I mira, aquest home, el Gómez i jo, ballem al tango el dia de la nostra boda. Ah, la teva cama està posada d'una manera molt interessant. És el tango. Tango? El tango? Sí, sí. És una dansa que torna boges a les dones i que posa sensible als homes. Ho hauries de provar amb el teu marit. No, no, no. Res que posi en risc la seva situació social. I... què és això? Què és això? Són els nostres vots matrimonials. Oh, vots matrimonials? Sí, però sí. Això és molt romàntic. Què diu? Ens comprometem a ballar el tango com a mínim 3 vegades per setmana. Per mantenir la passió. Ens comprometem a dir-nos-ho tot. Per mantenir la veritat. I us ho dieu tot? I tant. I encara sigueu casats? Ui, i ens estimem més que mai. No crec que això funcionés amb la meva parella. Alicia, però què dius? Em sorprens. Si jo li contesto tots els meus secrets al meu marit, el meu matrimoni se n'aniria a Norris, directe, faria paf. Però quin tipus de matrimoni guarda secrets? Un de molt llarg. La veritat sempre és passió. Per tenir una vida sana, cal dir la veritat sense temor. Ah, vaja. Les mentides no calen. Els secrets són vials a pastar. Per confessar amb gràcia, i així sempre podràs guanyar. Ja veig. En Gómez m'adora. A mi mai m'enganya. Ah, però si un dia em mentís, l'enviaria a volar. Una mentida és fatal, de veritat que no s'ho val. Ja ho entenc, en Gómez és perfecta, realment ho és sempre un marit ideal. Exactament. I si un dia hi et mentís, aquest seria el final. Tal qual. Però no el podríeu discutir, no el podríeu perdonar. Una mentida és fatal, de veritat que no s'ho val. Ah, bé, ja veig. Mira, ella guardava secrets i va acabar fent el paperot. Ah, ja veig, que fort. Mira, ella guardava secrets i va acabar ben arreparot. Però quina tragèdia! Ella va fer el paperot perquè guardava secrets. Ja, i què és això del paperot? Un ball així, mira.
Bé, Tomàs, digue'm, d'on has aconseguit tants diners per comprar-li un anell de compromís a la meva filla? Doncs... durant la setmana, treballo a la biblioteca. Els caps de setmana dono classes particulars i durant l'estiu... ah, sí, ajudo al meu oncle al seu magatzem. Oh, vaja, i què fas en el teu temps lliure, nen meravelles? Penso en la Wendy, en com l'estimo i la meravellosa vida que tindríem junts. Ah, i què vols fer quan creixis? Pues... m'agradaria ser forense, perquè obriria les persones i obriria els òrgans i no els importarien, perquè estarien morts. Oh, fill meu! Gómez! Papa, li diguis res a la mama. Però no li puc ocultar cap secret. Però ja em dic que ho faríem després de sopar. Prou! De què estàveu parlant? Nosaltres ja marxàvem. Ens veiem al sopar. De què parleu, pa? Res, estàvem nosaltres conversant. Em sembla que això no és conversa, això és conspirar. Estimada, si creus que t'estava enganyant, que el caigui un llamp a sobre ara mateix. Oh, però com he pogut caure tan baix? Amor meu, no és el que sembla. Podríem anar tu i jo ara mateix a... No, avui no! Però Morty, tu mai t'has negat a fer un viatge al paradís. No, avui no. Estaré a la meva habitació fins que et digui seguir-me la veritat. Però Morty, amor meu... Coneixes una noia, que passa el dia dient el seu nom tres vegades, se'n van junts, sense jugar amb tu, quina porció li donaries? Que porció, noia, aquesta és la teva germana, posa't content per ella. Però i si no es desfà de noviu, això vol dir que a bon temps I ja s'han acabat. Així és la vida, fill. Tots parem la bona cosa sempre. Uf! Vaja, però uf! Ja, què està fent? Entre sants, les meves herbes. Ah! I què fa això? Això és peyote. Ai, bé! I què fa això? Això et fa sortir corrent i cridant com un dimoni. Ha, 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 ha. Ah, i aquest? Qui és aquest? Ah, que dimoni, amb el llenya d'aquest ben juny. Per què? Heu al costat folk de la gent. Què? Una mica d'aquest, que dimoni meu i la Mary Poppins es converteix en un terratèmol. Ja. No entenc cap de les teves herbes. Doncs deixa el marit Facebook i ja fa un diferent tant. Fora d'aquí. T'estimo, gata, mort, adéu. Si la huevita està aquest, tornaré a ser un nen feliç. Un altre meravellós sopar amb un altre meravellós vi que només el temps pot millorar. Aquest sopar em recorda un altre sopar d'un home passat meu, Joan Francesc Chimichau. Un home ben incomprès, però amb un humor molt intel·ligent i que... Moltes gràcies, papa. Bé, estem agraïts que sigueu aquí, però fa fred, és tard i jo estic cansada. Tu estàs cansat, oi, Tomàs? Bé, sí, potser és hora que tornem a casa. Estimada Wendy, no t'estàs oblidant d'alguna cosa? De què, mare? El joc! No, el joc no! Wendy, és la tradició familiar. Bé, potser el joc no és una bona idea. Gràcies, papa. Sí, és una bona idea. I si no hi juguem, algú dormirà al sofà durant molt de temps. En realitat, el joc és una idea extremadament bona.
¿Y quin tipus de lloc és aquest? Li diem la veritat nua. És l'obligació de declarar, revelar, confessar, manifestar i desembutxar. Exacte, tots bevem del grial sagrat i... I diem les veritats que no havíem dit abans. És una versió molt lliure d'un famós lloc de la Inquisició. Cal dir tota, absolutament tota la veritat. O què? O hi haurà conseqüències? Doncs jo no crec que sigui molt bona en aquest lloc. Segur que sí. Sí, sí, sí. I ara, per trencar el gel, crec que el meu marit té alguna cosa a dir. No, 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 l'anfitrió va l'últim. Llarg, porta el grial. En els rituals resideix la gran veritat. És crucial agafar ferm el gran grial. Cal gaudir de l'alliberació que et proporciona la revelació. Recorda que potser ja és massa tard. Com? El grial, per favor. Jo vull. Sí, sí, passeu-li el grial al tiet Faru. Haig de confessar que estic enamorat. Oh! Vostès es preguntaran, què pot saber de l'amor un home lleig, gras i calb i de sexe ambigu? Doncs sí, nois, en Faru m'estima. Oh! I de què estàs enamorat, Farum? De la lluna. Oh, de la lluna. És la cosa més bonica que he escoltat mai. Sí, i ens estimem molt. Però no li digueu, encara no ho sap. Amb el baúl, l'àcid de crimonium, la meva germana canviarà i tornaré a ser feliç com abans. Así que marxem. No, seu. Estem enmig d'un lloc. Així que seu, tanca la boca i espera. Bé, Alicia, potser has begut una miqueta massa. Oh, Mauri, recordes? Recordes com érem abans, Maurici? Recordes com m'estimaves? Com sortíem a passejar i a divertir-nos? Com ens acalonàvem la pell? Com rèiem i fèiem l'amor? Mama! Calla, què et penses? Que has caigut al cel, tu? Mama! D'un marit s'espera que passi temps a casa, que sigui agradable, que estimi i ho manifesti repetidament. Però el temps passa, el rellotge marca i ell no hi és. Un marit que no és mai a casa, que no està, mai tornarà. Sola, sempre esperant sola, sempre somiant sola, estimant sola, desesperant l'amor sola. Tot es fa difícil, ruïnós. Ah, vull riure, ah, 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 vull plorar. Mentre desespero, esperant el dia, negre, brut, i ranci de la fi.
això ha estat massa fosc, fins i tot per a nosaltres. Suficient. Vaig pensar que si els joves s'estimaven els hi podríem donar oportunitat. Però és que vostès estan bojos. Una casa a les fosques, un majordom que no parla, un home calb que està enamorat de la lluna. Ens estimem i estem compromesos. Bé, nosaltres som gent senzilla, no estem acostumats a la seva vida sofisticada. Així que, si ens ho permeten, nosaltres marxem. Tomàs, ajuda la teva mare a aixecar-se. No, no marxin, que s'ho havien d'haver dit. Dir? Dir el què? Ja no importa, jo i en Tomàs ens estimem i hi haurà boda. Com? Què? Bé, la parella s'estima, no podem deixar que se'n vagi. Morts, a canviar el temps. Bé, família, sembla que s'hauran de quedar aquí aquesta nit. No poden sortir així. Espera! No has dit res davant de tots! Què volies que fes? Davant dels teus pares? Ah, sí, no sé quan ets tomat. Tomàs, aquest és un forat fosc i profund. I creu-me, no et convendrà-hi. Ara marxem. Saps què em sembla? Que no vols estar amb mi realment. Només veus una excusa per sortir de casa dels teus pares. Ah, sí, no sé quan ets Tomàs. Però tu no tens una miqueta de por? A mi no m'espanta res. Però... abans de viure a una altra casa, cal prendre decisions racionals. No vull decisions racionals. Vull decisions improvisades, esbojarrades. Però... com sobreviurem? On viurem i com viurem? No m'importa, vens o no? No, vaja... no ho sé, perdona. No és a mi a qui has de demanar perdó. Te'n penediràs el dia que estiguis sol, miserable, treballant pels teus pares. Bé, puc ser impulsiu, però ho haig de pensar primer. Aquí estem, en aquesta part de la novel·la. Els nois s'han fugat i tornaran? O acabarà tot malament i ens anirem a casa sentint-nos tristos i miserables. Mentrestant, ja aconsegueix una mica de lluna. Sí, nois. Aquí, a 385.400 quilòmetres, viu el meu únic amor, la lluna. Cada lluna minvant és com un punyal al meu cor i cada lluna plena és com un feliç retrobament. Lluc, pues, on t'amagues, estimada? Estàs jugant amb mi? A la terra humida escric: nena, estic boig per tu, em passo els dies esperant la nit. Com et puc estimar?
servir i acabar pots per tu. Sé molt bé que d'escornalla jo no puc arribar on ets tu. Però dins d'aquest teatre veig reflexada la teva llum, la de Laurel. Servir-li acabat, vots per tu. Creus que vas? Lluny, molt lluny. No, no, no. Primer la teva mare m'abandona i ara tu? Bé, ja n'hi ha prou d'hormones. Què passa? T'has oblidat de la teva família? Quina és la regla número 1 dels Adams? Què? La regla número 1. Estimar la teva família i les seves tradicions sense negacions. Això és un pensament buit, papa. No, filla, no és un pensament buit. És la tradició familiar. A més, casar-se és una decisió molt important. No ens casarem, no és el compromès. Ell m'ha mentit. Què? Aquell noi ha traït la promesa que et va fer? Sí, deu que fugar-se junts és una mala idea. Bé, per un altre costat té una part de raó. L'ho diu, papa! És un inici, una cosa per seguir construint junts. Diu que m'estima i que no pot respirar sense mi i em deixa marxar sola. L'estimo, però per què no m'estima com jo l'estimo a ell? Espera, espera, fa un moment deies que l'odiaves. I ara què dius que sents per ell? Amor? Ah, val, val, doncs en què quedem? En les dues coses. Quant de temps portes aquí? Tota la meva vida. Vaja, noi, t'hauries de convertir en poeta. Aquesta és la Wendy Adams, el millor que m'ha passat a la vida. No fiquis la pota. Wendy, no puc suportar ni un minut més d'estar allunyat de tu. 5 minuts no pensaves el mateix. Però fixa't, tots els enamorats retornen al seu amor. Això i Penélope, Tristan i Isolda, fins i tot Romeo i Julieta. Mira, jo no veig cap històric Chanel aquí, això és cosa teva. Mira, prefereixo morir-me abans que viure sense tu. Ah, sí? Posa't aquesta poma al cap i camina. Al cap? Veure com estem desconnectats l'un a l'altre.
Però per què? La poma? Camina. Estàs completament boja. Si no encertes amb la fletxa, mataràs. Només s'apunta amb calma. Calma, això sí que ens falta. Així doncs... Ok, vols veure una cosa realment boja? Mira. Això és boig. Ok, apunta i dispara. Si encertes en la fletxa, és que estem completament connectats. I si fallo? Doncs tu seràs l'última cosa que veure en aquesta vida. Això és excitant. La hipoteca... Sí, sí, segueix, segueix. Però... què faig? Què li dic? No cal que t'ho digui. Tu sabràs el que li hauràs de dir. Alicia, sóc en Mauri, l'antic Mauri. Ell d'abans. Ja sé que no sóc aquell noiet tan sexy, mambo i rock and roll, però per tu, tresor meu del cor, tornaré al meu vell furor. Mauri, estàs rimant? Per tu, Alicia. Només per tu. Jo tornaré a ser el d'abans. Vaig tenir clar quin va ser el meu error. Quan vas dir aquelles coses, vaig recordar la primera vegada que ets vaig veure i em vaig anar. Quant de temps he desitjat que em diguessis això. Com t'estimo ara. I jo... mai t'he estimat com t'estimo ara. Llavors, ja està. Aquí està el meu cor. La passió serà verdadera fins després de la nostra mort. No puc. Perquè m'estimes. Perquè t'ho diu!
Amor, t'he fallat, però mai més tornarà a passar. No puc viure sense tu. Vinga, anem a casa i ballem el tango sense parar. Oh, amor meu, el tango sense parar. Adams, vostès han canviat la nostra vida per complet. Com els podrem agrair? No et preocupis, papa. De tota manera, m'aniré a veure amb la Wendy. M'he quedat sense diners. Tots els meus comptes són teus ara. Tot t'ho he donat a tu. Però digue'm, és veritat que et vols casar amb aquesta noia? Sí, papa. L'estimo amb bogeria. Doncs benvingut al club. I tu, Wendy, estàs disposada a casar-te amb aquest noi? Sí, mare. Ell m'estima i està disposat a donar la seva vida per mi. Però abans m'agradaria demanar-te una cosa. Puc comptar amb el teu suport? I tant que sí, filla meva! Espero que tingueu molts fills i que et facin sofrir tant com tu em fas sofrir a mi. Gràcies, mare. Atenció, atenció a tots. Notícies Express. He decidit que portaré la meva estimada esposa de vacances. Un viatge a París. Oh, Déu d'amor! Oh, oh, quin... tants petons d'amor. Que ha revelat la meva poció. Les teves pocions? Sí, algú ha revelat l'ampolla. Lacrimonium. Vull saber qui ha revelat la polla. L'he dit a llarg que em porti. No pot ser! Però com se l'ha pogut donar-li a Climonium al nen? No l'he dit res. Atenció, noiet. Te n'adones del que has fet? Has pres una decisió infantil. Has fet que dues famílies es barallin sense importar-te les conseqüències. Oh, noiet! Que orgullosos que estem de tu! Germanet, ets un artista. Estic molt orgullosa de tu. Has obert la relació entre dues famílies. Noiet, ets un veritable Adams. Sí. Llavors seria igual a mi? Esclar que sí! La conga.
Bé, moltes gràcies. No marxeu, no marxeu. No marxeu. Bé, anem a presentar els protagonistes i tots els que han col·laborat aquí, que has fet una feinada gegant, eh? Hem estat un any una mica agobiats tots, però molt bé. Anem a presentar primer, tenim els que han fet les tombes, han maquillat, no sé, jo no els veig per aquí. Estan per aquí o ja han marxat? No hi són? Bueno, doncs presentarem el primer els ancestres, sisplau. Va, ancestres davant, sisplau. Molt bé. Anem a presentar els protagonistes. En primer lloc, la Soraya Anton, que feia Alicia Edison. El Jordi Xuclauri fent de Mauri Edison. El Marc Martín, el gran Tomàs Edison. El llarg, el gran llarg i simpàtic Sergio Jiménez. La simpàtica Patricia Fernández com la iaia. L'indispensable, l'increïble Daniel Punzano, per un Adam. També la Maesaina Fier, com a Wendy Adams. L'increïble Noel Naranjo, com a el nen Adams. Bueno, i la parella, la romàntica parella, Enric Trifon i Cel Domínguez, com a Gómez i Monti. Bé, i nosaltres, la Mons, sisplau, la primera, encarregada de les lletres, molt bé, la Lourdes, la Maria José, el Manel, que ha fet les tombes i tot això, tot el que tenim per aquí, i un servidor, Jesús. La Nerea, hombre, la Nerea, por favor. Gràcies, fins l'any que ve.